Bona tarda, benvingudes i benvinguts tots. Tenim una nova xerrada del Garrofer. Avui faré, si em permeteu, una petita presentació abans de presentar els ponents. Segur que tots sabeu que divendres passat en el Mediterrani un vaixell de la flotilla de la Llibertat va ser atacat amb drons, van causar desperfectes. Unes hores després d'aquest atac, un dels activistes que anaven en el vaixell deia les següents paraules. Atacar un vaixell de civils desarmats que havia de portar ajuda humanitària a Gaza és un crim de guerra. No podem demostrar que hagi estat Israel, però qui si no? Possiblement aquesta afirmació i altres indicis que se saben d'aquest atac doncs ens indica que realment va ser Israel. I aquest és un fet que és gravíssim, que un estat ataqui un vaixell humanitari en aigües internacionals, en aigües en concret de Malta, doncs és gravíssim. També és gravíssim que cap dels estats de la Unió Europea hagi fet cap declaració condemnant aquest atac. Llavors, això com ho lliguem amb la xerrada d'avui, que és vinculada a les fronteres? Clar, de fet, d'alguna manera, el tractament que es fa a les fronteres és un tractament discriminatori respecte depèn de qui vol travessar la frontera. Per uns és molt fàcil, per nosaltres és molt fàcil anar cap allà, per altres persones és molt difícil, és impossible i moltes vegades fins i tot no arriben, com sabeu. Llavors, l'activisme des de fa temps ha estat criminalitzat. Ser activista per drets humans, ser activista per la pau, és una activitat que en principi hauria d'estar com molt ben valorada pels mateixos estats i en canvi ha estat criminalitzada. D'alguna manera els estats tenen la responsabilitat per haver signat acords de protegir a les persones que migren, de protegir també els activistes que volen ajudar a la gent que està patint i en canvi aquesta acció no la porten a terme. Tot el contrari, el que fan és militaritzar les fronteres, com sentirem en la xerrada d'avui, militaritzar les fronteres i fer molt difícil, si no impossible, l'arribada a Europa. És l'Europa que anomenem Europa fortalesa i que d'alguna manera posa en qüestió tots els valors que suposadament civilizatoris que té Europa. Llavors, per parlar d'aquests temes, per aprofundir en el que acabo de dir, doncs avui comptem amb dues persones que són coneixedores des de dos àmbits potser una mica diferents. Són coneixedores del tema. L'Ainhoa Ruiz és cofundadora de Bretxa, Observatori de Fronteres. Després ella suposo que us explicarà una miqueta més sobre això. També és investigadora del Centre de l'AS, del qual, si recordeu, aquests que sou més assidus ja hem tingut també altres convidats i que agraïm molt al Centre de l'AS aquestes aportacions que es fan de manera regular. També és doctora en temes de pau, de conflictes, i per tant també des de l'àmbit acadèmic és molt coneixedora del tema. I també tenim a la Betty Simón, que és d'alguna manera ha participat en ONGs des de l'àmbit del voluntariat. Per tant tenim aquestes potser dues visions, una més des de l'àmbit del voluntariat, una altra més des de l'àmbit acadèmic i jo diria també de l'activisme, no només acadèmic. Per tant, moltes gràcies a les dues per ser aquí i endavant. Bueno, moltes gràcies a tu, Jorge, por habernos convidat
Jo ho vull agraeixer especialment que hagueu convidat a dos dones, que la meva companya de taula sigui una dona, perquè, bueno, ja va ser l'hora i no sempre te ho trobes. Així que gràcies per tenir-lo en compte i gràcies per convidar-nos i per voler parlar també d'aquest tema, perquè cada cop és més important, la qüestió s'està posant cada cop més greu i com a mínim hem de tenir la major informació possible, o sigui, de ser activistes en la mesura que puguem. No tothom pot amb totes les capacitats, però jo crec que sí que tenim el deure una mica estar informades del que està passant al món, no? Com a mínim per respecte a totes aquestes persones que estan patint, en aquest cas el tema migratori, que s'està tornant, jo crec, un dels grans drames d'aquest segle, d'aquest inici de segle que ja va començar a finals del segle XX, que us explicaré. Llavors, jo vinc especialment, primer us presento Bretxa i el Centre de l'AS, per als que no la coneixeu. El Centre de l'AS és molt conegut, per als que no la coneixeu, és un centre d'estudis sobre pau, conflictes, desarmament, polítiques de seguretat, sempre amb una perspectiva, diguéssim, de construcció i de cultura de pau. Sempre intentant trobar una perspectiva crítica per resoldre els conflictes que ens envolten i l'economia i construir-lo tot des d'una perspectiva que sigui sobretot de seguretat humana enfocada en les persones. Segur que coneixeu un dels fundadors, és Arcadi Oliveres, que totes les trobem molt a faltar. Jo encara, tot i que fa ja uns anyets de la seva mort, totes les xerrades m'agrada recordar-li la seva memòria. I l'Observatori Bretxa és un observatori que estem construint ara una companya i jo, perquè estem veient, som investigadores de relacions internacionals i d'estudis internacionals i volem incidir més en tot el tema fronterer, perquè hi ha molts temes per parlar, moltíssims temes, més ara i cada cop més, no només de les migracions, sinó també dels conflictes i guerres que es generen precisament per el tema fronterer, com podria ser el cas d'Israel i Palestina, que ja no ho hem esmentat, i de lo que hi ha molt a parlar. Per tant, si us voleu, encara som petites, estem creixent, doncs estem encantades de, si us seguiu per xarxes, Observatori Bretxa, i a veure si a poc a poc aconseguim créixer i fer incidència i poder aportar també tot el nostre coneixement, sobretot per la transformació social, que és el que volem fer. I fins aquí la cunya publicitària. Jo parlaré sobretot de Frontex, com deia abans. El nom oficial de Frontex és l'Agència Europea de la Guàrdia de Fronteres i Costes, i aquesta agència, que popularment es coneix com Frontex, que va ser el nom que li van posar al principi, després li van posar aquest nom una mica més burocràtic o legal, o com ho vulguem dir, jo sempre explico que forma part de les 5 principals polítiques que construeixen l'Europa Fortalesa. I quines són aquestes polítiques? Ja abordaré només, però està bé que la sapigueu, que tingueu aquest marc, i ja m'hi ficaré a parlar de Frontex. Què és Frontex? Què és la Frontex? I per què li tenim una mica de mania, perquè no d'alguna manera, almenys jo, segur que vosaltres també. Bé, una de les polítiques d'aquestes 5 és la construcció de murs, això donaria per molt, però diguem en rasgos generals que de 28, si comptem el Regne Unit, tot i que ha sortit de la Unió Europea, estats membres de la Unió Europea i de l'espai Schengen, 28 països, 14 han construït murs a la seva frontera, en total 19 murs, perquè alguns països com l'estat espanyol, Hongria i Polònia tenen més d'un mur a les seves fronteres. Per tant, quan parlem d'Europa Fortalesa, parlem amb una qüestió objectiva. Segona política. Aquí entraria tot el factor normatiu, totes les normatives que a més cada cop s'estan accelerant i s'estan aprovant més. L'últim és el Pacto de Migració i Asilo, que segur que a moltes us sona, però jo sempre explico que l'Europa Fortalesa comença a l'espai Schengen. Aquest acord que comença el 1995, que ja s'ha estès, que sembla molt maco perquè le diuen l'espai de lliure circulació, perquè és el que ens permet a totes aquestes persones i ciutadans que vivim a la Unió Europea o a altres països que estan associats de Schengen, seria el cas de Suïssa o el cas de Noruega, que no són de la Unió Europea, però sí són Schengen, de poder viatjar sense gaires controls, tenir certa llibertat de moviment. Una llibertat de moviment que té un preu. I quin és aquest preu? Que a tot aquest que vol entrar a l'espai Schengen li demanen que ha de reforçar la seva frontera exterior. Això va ser, per exemple, l'estat espanyol, que entra a l'espai Schengen a l'inici de la dècada dels 90 del segle passat, i va ser precisament quan va construir les tanques de Ceuta i Melilla al 93 i al 96 respectivament.
Per tant, això ho hem de tenir clar. Aquests privilegis de poder moure'ns per espai amb aquesta llibertat de moviment té també un preu a pagar, que és anar blindant cada cop més la perifèria europea, perquè no vinguin les persones de fora, no? La tercera política seria la de Frontex, que ara m'estendré una mica més. La quarta seria l'externalització de fronteres. Sobre tots aquests punts podríem fer una xerrada per cada, però intentaré fer un resum molt breu. L'externalització de fronteres és un tema que a més cada cop estic investigant més. Són els acords de molts països de la Unió Europea, ja sigui de manera bilateral o Unió Europea com a organisme amb tercers països, perquè aquests països comencen a implementar l'agenda política de la Unió Europea. És a dir, que impedeixin que augmenten els controls fronteres dels seus països, com està fent el Marroc. Segur que us sona que el Marroc serveix un poc una mica de dic de contenció, per dir-ho d'alguna manera, perquè no arribin aquí moltes persones desplaçades de l'Àfrica subsahariana. Sabem d'acords bilaterals que s'estan establint amb governs que molts cops sabem, com era el cas de Turquia en el seu moment, que va ser un dels acords més coneguts, que va ser després del 2015, aquella anomenada crisi dels refugiats, perquè acollís a totes les persones síries al seu territori. I la Unió Europea li va donar, no recordo quants milions, segur que us sona. Bé, què passa a Turquia? Que Turquia no garanteix la protecció dels sirians perquè no els considera refugiats. Clar, cada país té la seva normativa i la seva forma, ja signen altres protocols o no signen altres protocols. En aquest cas veiem com la Unió Europea està fins i tot disposada a deixar les persones desplaçades per la força sense cap tipus de protecció, amb acords bilaterals amb altres països. Aquesta és l'externalització de fronteres, podem estar parlant hores, però perquè us feu una idea. I després, la quinta política i última és l'expansió de sistemes tecnològics, que està sent una cosa bestial i això implica no només a les persones que es mouen per l'espai de manera irregular, sinó també a les que ho fem de forma regular, de forma legal, perquè implica tot un control cada cop que traspassem una frontera. Totes les nostres dades queden registrades, en el cas de la Unió Europea, en un sistema que es diu EURODAC, i aquest sistema, mitjançant algoritmes, un altre tema de debat que duraria per molt, ens cataloguen segons el perfil de risc que podem donar al país en qüestió. Per exemple, si tu ets un activista que ja se't coneix una mica, que ja se t'ha vist, que ja se tens alguna denúncia i just hi ha una cimera de l'OTAN en algun país i tu vols traslladar-te allà, probablement puja el teu perfil de risc i pot ser que hi hagi un control que no et deixin passar o que com a mínim et tinguin més controlat. Perquè veiem com el control del moviment de les persones no és només cap a aquelles persones que ho fan de forma irregular, sinó també cap a les que ho fem de forma regular. I una mica, ara ja entro a parlar de Frontex, no? Què és Frontex i quan es crea? Bueno, Frontex es crea el 2004 en Varsòvia i es crea per la necessitat, sobretot vinculada a l'espai Schengen, de hem obert un espai de lliure circulació, no el context és aquest, hem obert un espai de lliure circulació, tenim unes fronteres que en comptes d'estar dins de la Unió Europea comencen a estar fora, per tant no tenim un control dins dels estats, sinó que hem de tenir un control col·lectiu, i es vol coordinar aquest control, que no depengui només de l'estat en qüestió el control fronterer, sinó de diversos estats, és a dir, de la Unió Europea. I això es fa també per una qüestió d'harmonitzar d'alguna manera les bases de lo que serà la Unió Europea. És una de les polítiques que sienta la Unió Europea, el control fronterer. Què passa també? Que als anys 90, com recordeu, a finals dels anys 90, a principis dels anys 90, en 1999, cau el mur de Berlín i s'obre el moment de la globalització. Entrem en un moment que hem anomenat globalització. I ahir la narrativa liberal ens diu que a partir d'ara entrarem, que els murs no tornaran a les nostres vides, que això és un crimen contra la humanitat, ja veieu quina mentida, perquè hem construït de nou murs en la Unió Europea, i que a partir d'ara llibertat de mercancies, llibertat de moviment per persones i per mercancies. Però la realitat ha sigut que la llibertat per les mercancies sí, perquè estem en una economia neoliberal, curiosament Trump s'està mirant de carregar, però estem veient com funciona, i per altra banda, el moviment de persones no ens havien dit que seria per algunes sí, per altres potser no tant, i per altres ni hablar. I per això tenim unes polítiques de visats, etc. Què passa després
Entrem en aquest moment globalitzador i el moviment i el control fronterer comença a ser una preocupació per a les estratègies de seguretat dels estats, perquè sí que començarà a haver-hi més moviment per part d'algunes persones. En aquest context, a més, tenim l'11 de setembre del 2001, que serveix per legitimar encara més aquest discurs de que el moviment de persones s'ha de controlar perquè serveix per realitzar crims, el contraban, el tràfic de drogues, tot això ja estava passant, però diguéssim que l'1 de setembre d'alguna manera acaba de reforçar aquest discurs. Hi ha una cosa molt important que es diu securitització, que és un terme que fem servir els acadèmics però que és molt fàcil d'entendre, que és que algunes qüestions humanitàries o socials passen a una agenda de seguretat. A partir del 1 de setembre del 2011, això és el que comença a passar, amb el tema del moviment de les persones. Això inclou, evidentment, les migracions i els desplaçaments forçats. Entra en l'agenda de seguretat i es comencen a abordar com una qüestió de seguretat. Per tant, amb les eines que totes coneixem que per ara tenim per abordar les qüestions de seguretat, que són eines policials i eines militars. Perquè és veritat que és una qüestió de seguretat. Les persones que fugen de casa seva tenen un gran problema de seguretat, necessiten ser protegides. Però aquí el problema és l'enfoc. Com són protegides? Amb una persecució policial perquè es mouen d'una manera irregular? Evidentment no. I aquesta és la perspectiva i el context sota el que es construeix Frontex. El moviment és un perill per a les persones, l'hem de controlar les fronteres i les persones que es mouen de manera irregular són criminals. I és veritat, sota la nostra llei, sota la llei dels estats membres de la Unió Europea, aquelles persones que es mouen de manera irregular és un crim fer-ho d'aquesta manera. Què passa? Que les persones que es mouen de forma irregular són precisament les que més ho necessiten, les que més protecció necessiten. Perquè hi ha persones que fugen de conflictes que tenen recursos, ja siguin materials, econòmics o contactes, per fugir de forma regular. Poden aconseguir un visat perquè tenen els contactes. Imaginem-nos un sirià que té les estructures d'estat completament destrossades, no? Com demana un visat? Tot impossible, no? Si a més no té diners o té els diners justos per poder pagar a un traficant de persones, doncs agafarà aquesta via, no? Per salvar la seva vida. Per tant, és important que tinguem en compte que les persones que es mouen de forma irregular normalment ho fan perquè no poden fer-ho d'una altra manera, no? Però, sota la perspectiva de que això és un crim, com narcotraficar o contrabandear, Frontex ho aborda com una amenaça a la nostra seguretat i, per tant, amb eines policials. Perquè Frontex no deixa de ser un agent de seguretat, un cossos de seguretat, en aquest cas, de la Unió Europea, perquè són cossos de la Unió Europea, tot i que Frontex va començar amb cossos de seguretat dels estats, no? Bueno, doncs així se crea Frontex amb aquesta perspectiva, no? Amb la perspectiva de, per una banda, hem de protegir les nostres fronteres, que comencen a ser col·lectives perquè l'espai Schengen està creixent, i ens hem de coordinar. La Frontex ens ajudarà a fer aquesta coordinació i, a més, a tots els crims que tenim transfronterers li sumem el moviment de persones fruit de la caiguda del mur de Berlín i hem de controlar aquest moviment de persones. Clar, i aquí també podem introduir que el moviment desplaçat al món s'ha quintuplicat des dels anys 90 fins ara. Ara tenim més de 100 milions de persones desplaçades per la força a tot el món. A principis de segle no arribaven a 20 milions de persones. Per tant, el creixement de persones desplaçades per la força es diu que alguna cosa estem fent malament al món i que la solució que estem posant encara crea més inseguretat per a aquestes persones, no? Què més passa en Frontex? Bueno, doncs Frontex comença amb un petit pressupost de 6 milions d'euros, que no és gaire, però mireu si creix que el 2025 ja té un total, o s'ha aprovat, encara s'ha de veure quin serà el pressupost definitiu, perquè això normalment canvia, gairebé 1.000 milions d'euros. O sigui, és una diferència bestial en 20 anys. Perquè Frontex va néixer el 2004, ha fet 20 anys l'any passat. Té 21 anys Frontex. Doncs ha crescut pràcticament 994 milions d'euros el seu pressupost. Això ja marca l'aposta que té la Unió Europea amb aquesta agència, que és una de les millor financiades de la Unió Europea i una de les que més està creixent també en funcions, i ara us explicaré com. Al principi, com us he dit, la seva funció principal, tot i que a vegades es diuen, jo crec que ja cada cop és el que hi ha menys, tot i que sempre es diuen que Frontex també està per rescatar persones, no és cert.
Frontex està per combatre el crim i és un cos de seguretat i van amb eines policials, no amb eines com fa una flotilla humanitària. El que passa és que en l'exercici de les seves funcions estan obligats a rescatar persones si se troben un vaixell, diguéssim, estan obligats a fer-lo. Per tant, quan veiem aquestes dades i veiem que Frontex ha rescatat a tantes persones, no és que ho has de fer, estàs obligat, qualsevol vaixell que es trobi un altre que té problemes al mar, li ha d'ajudar. Per tant, això és una obligació, però no està dins de les seves funcions. Jo m'he llegit tot el reglament de Frontex, m'he mirat la documentació de dalt a baix i entre les seves funcions no està rescatar persones. Està combatre el crim transfronterer. I això vol dir combatre també a les persones que fugen de manera irregular, que es mouen de manera irregular. Què passa? Que ho amaguen molt en què volen combatir les màfies. Segur que us sentiu molt que volen combatir les màfies, el tràfic de persones, però hem de tenir en compte que el tràfic de persones, i molt lluny de voler-lo defendre, a vegades és l'únic mecanisme que tenen les persones que volen fugir d'una guerra, de la fam, de la gana, de la persecució política, i s'agafen aquesta opció. I aquesta opció, quan la Unió Europea està blindant les seves fronteres, l'està fent més cara, més profitosa, perquè evidentment tu fas els recorreguts més complicats. Quan més tanques poses, recorreguts més llargs tens, més poden cobrar per el recorregut perquè és més perillós, més s'allarga i més riscos per la vida d'aquestes persones, evidentment. De fet, al principi teníem la ruta dels Balcans, el 2015 la Unió Europea es va començar a tancar murs i amb diferents funcions de Frontex allà desplegat i s'ha obert la ruta de l'Àrtic. Ara la gent intenta fugir cap a i entrar a l'espai Schengen per Noruega. Fins i tot el 2017 Noruega, davant d'això, va fer una tanca també en Rússia per impedir que entrés les persones desplaçades per la força. Imagineu-vos els recorreguts que han de fer aquestes persones. Per tant, el dany col·lateral que té estar blindant les fronteres i no facilitar rutes segures és que aquestes màfies que dius combatre s'estan fent més riques, estan guanyant molt més diners i a més estan abaratant costos, perquè abans feien servir vaixells de fusta i ara fan servir vaixells de goma o el que els resulti més econòmic, perquè saben que tenen moltes possibilitats de que els agafin a la Mediterrània, els punxin el vaixell, els detenguin, i de fet s'estan fent molt fortes les màfies, cada cop més. Per tant, sobretot això, Frontex no té funció de rescat, ho fa perquè ho ha de fer. Què més tenim? Al principi, perquè la informació de Frontex cada cop està més amagada, són molt llistos, al principi jo vaig trobar totes les operacions que feien amb tots els detalls i tots els costos, ara tota aquesta informació ha desaparegut, s'està tornant una agència més opaca, tot i que aparenta que no ho és, s'està tornant més intel·ligent en aquest sentit, i al principi quan vam aconseguir analitzar les principals operacions que du a terme, de 20 operacions, les més grans en termes de temporalitat i econòmiques, cap tenia com primera funció o funció principal el rescat de persones. Totes eren alguna funció de combatre el crim en diferents regions de la Unió Europea, en diferents zones, combatir unes més el contraban, otra més l'entrada de drogues, otra més la migració irregular, perquè per elles fan servir aquest discurs de que la migració irregular és un crim i volem combatre. Cap tenia més que una organització civil dins de la seva missió, perquè totes les missions que fa són missions conjuntes i sempre actua amb organitzacions civils, i dic sempre perquè només hem trobat una que ho faci, però potser hi ha més casos, i amb cossos de seguretat dels estats membres, sempre opera conjuntament amb altres cossos. I estem trobant que cada cop més, a més de la Policia Nacional en el cas de l'estat espanyol i Guàrdia Civil, cada cop estan participant més els militars. En el cas de l'estat espanyol, fa crec que 2 anys que ja està l'exèrcit patrullant el Mediterrani amb molts motius, entre ells perseguir les màfies. Quan diuen perseguir les màfies, al final és impedir que les persones migrades passin cap aquí, interceptar-les abans. Per tant, això és bàsicament les funcions que té Frontex. Allà hi havia una operació que va ser bastant bona per part de la Unió Europea, que potser us sona, que ja fa molts anys, que es deia Mare Nostrum, que realment tenia funcions de rescat, tot i que estava militaritzada perquè estava sota el control del Ministeri de l'Interior italià i participava a l'exèrcit, tenia molta participació civil
i molta participació d'organitzacions humanitàries. Sí que tenia la funció principal de rescatar persones. Què va fer Frontex? Se la va quedar, la va dissoldre i va dir que se la quedaven ells. Van reduir el pressupost a la meitat i van començar a fer una tasca de persecució del crim. Va canviar totalment la perspectiva de l'operació, que és l'única operació que, tot i estar militaritzada, ho podem posar com a exemple que la Unió Europea ho estava intentant fer bé, i no era la Unió Europea, era Itàlia, en aquest cas. Què fa Frontex en matèria de retorn? Perquè té diverses funcions, la majoria d'elles control fronterer en diferents sentits, però també va néixer amb una funció de facilitar el retorn, d'ajudar d'alguna manera els estats membres a retornar persones als seus països d'origen. I a vegades no només als seus països d'origen, sinó que a vegades els deixen a mig camí perquè no les va bé i arribaran on puguin. Això passa i sabem què passa. Doncs va començar amb un pressupost i amb una funció de facilitadora de 80.000 euros fa 21 anys i a hores d'ara ha tingut dos canvis al seu reglament, un el 2016 i un altre el 2019, i ara mateix Frontex no és que faciliti, sinó que directament coordina i ajuda en tot el que pot i fins i tot organitza ella mateixa aquests vols de deportació, i el seu pressupost per a aquestes funcions ara mateix, el 2024, era de 93 milions d'euros. Com us podeu imaginar, clar, has de fer un càlcul de portar persones, 93 milions d'euros dona per molt, perquè estem parlant de vols de deportació. Al final és pagar un vol i retornar una persona. Doncs estem parlant de moltíssims diners per fer aquesta funció, i a més d'un creixement bestial, acord al canvi de reglament. També sabeu, el 2016 hi ha alguns canvis, se li dona més pes a Frontex, comença a poder fer ús de la força en l'exercici de les seves funcions, i aquí hem de tenir en compte que, tot i que la nostra llei contempla que les persones que es mouen de manera irregular són criminals, podem arribar a, com a mínim, estar bastant d'acord en que no és el mateix traficar amb drogues que ser una persona migrada irregular que vol intentar arribar aquí perquè està en una situació d'extrema vulnerabilitat. Jo crec que això podem estar d'acord. El gran problema és que s'està tractant de la mateixa manera, amb les mateixes eines, a porra i pistola, perquè ara més poden anar amb armes de foc, això s'ha aprovat el 2019, a una persona que està traficant amb drogues o a una persona que és mafioso, que està traficant amb persones, que a la persona que s'està desplaçant de manera irregular. L'estàs donant, la Unió Europea està portant les mateixes eines per tractar a uns i altres. I això és un gran problema de base, perquè les debilitats i les vulnerabilitats que tenen són les mateixes. I jo crec que en això segurament qualsevol persona podria estar d'acord si té una mica d'humanitat i d'empatia. Per tant, aquí està un dels problemes de base que té, que no podem tractar a persones molt vulnerables amb les eines policials i militars, ja gairebé, perquè ja cada cop participen més els militars en les operacions de Frontex. Llavors, què fa Frontex? I amb això jo crec que potser ja vaig acabant. Sabeu que hi ha molts escàndols, que s'ha sabut que hi ha molts retorns en calent, que és totalment il·legal, perquè tu com a estat estàs obligat a valorar cada persona que t'arriba a la teva frontera si té dret a asil o no. No pots, si no l'ho has valorat, retornar-li. Per tant, necessites un temps per poder-lo valorar. Doncs, com hi ha molts escàndols, el 2019, en aquesta nova normativa, crea una oficina de la Fundamental Rights Office, que es li diu que és l'oficina de derechos fundamentales, on se suposa que totes les persones que veuen vulnerades els seus drets per part de Frontex poden posar una denúncia. Jo he mirat com es fa això i fàcil no és. Fàcil en el sentit que la informació no acabes de saber molt bé on has de posar la denúncia, però a banda d'això jo penso, una persona que està fent un periplo migratori per arribar a un lloc segur i és apaleat per un agent de Frontex, tu penses que potser arriba amb el seu mòbil, posa una denúncia, podrà fer-li el seguiment que cal? Vull dir, és bastant ingenu pensar, i de fet hi ha poques denúncies, estem intentant fer seguiment i hi ha poques denúncies que arriben a Frontex. Aquesta és una forma, d'alguna manera, de poder rendir comptes, que sigui la mateixa persona que ha rebut algun tipus d'agressió la que denunciï. Però després els contemplen també que siguin els mateixos agents els que hagin de denunciar si veuen vulneracions de drets humans. Però clar, estem parlant d'una agència que té gairebé 1.000 milions d'euros i per a aquesta agència només dedica
1,5 milió d'euros. Llavors tu diràs, o sigui, totes les operacions que té Frontex a totes les fronteres de la Unió Europea, a diferents territoris, fins i tot té formacions a tercers països com el Senegal, per exemple, a Líbia, per formar guardacostes, i tu vols tenir amb 1,5 milió d'euros, que representa un 0,17% del total del pressupost, agents amb totes aquestes operacions que estiguin vigilant si estàs complint amb la normativa de drets humans. Bueno, doncs fa una mica riure, no? Jo, aquesta oficina es va crear el 2019 i no ha pujat el pressupost. Va començar amb 1 milió d'euros, van tenir un moment de pujada de 5 milions i després va tornar a baixar a 1 milió i pico. Clar, és un contrapoder fet dins teu que ho fas per poder dir que estàs intentant millorar això, però no estàs abastint els recursos. Els mateixos agents que estan treballant en aquesta oficina ja denuncien que no tenen eines, que no poden estar al territori. Hi ha altres coses que et pots plantejar, perquè en l'exercici, totes les operacions de Frontex s'organitzen de manera conjunta. Amb agents de Frontex podes tenir, com en el cas de l'Estat espanyol, Guàrdia Civil, Policia Nacional i fins i tot alguna persona de l'exèrcit. Aquesta oficina només fiscalitza la feina que fa Frontex, però què passa si és un dels altres cossos el que vulnera els drets humans d'una persona en l'exercici d'aquestes funcions? No sabem què passa, com es rendeix comptes. Aquesta figura de Frontex no sabem si té capacitat per poder denunciar, sospitem que no, a un cos de seguretat que està en una operació conjunta. Després no sabem tampoc si van correctament senyalitzats. Tampoc sabem les pressions internes que pot haver dins de l'organització perquè no denuncis alguna cosa, no? És una feina molt desagradable, que tu hagis d'anar allà a fiscalitzar als teus propis companys. Hauria de ser una agència independent la que estigui fiscalitzant a la pròpia Frontex. No et pots fiscalitzar a tu mateix. És el que estem dient, no? Tota l'estona. Seria com si el govern digués, vaig a fer jo mateix, amb mi mateix, amb els meus treballadors, una auditoria de corrupció, per dir-ho d'alguna manera. Però tots són teus, tots estan treballant sota el teu sou, doncs diries, quina gràcia, no? Has de confiar molt en que l'ètica d'aquestes persones sigui realment lo suficientment forta per voler fer aquestes denúncies i que després no siguin matxacats a nivell intern, que no es pateixin pressions. Doncs davant d'aquestes denúncies, potser us sona més poc després, aquesta oficina se crea el 2019 i evidentment no estava funcionant, podem donar-li temps a veure si funciona o no funciona, jo no tinc molta fe, però el 2022 ja dimiteix el director executiu de Frontex, que potser us sona, el Fabrice Leggeri, perquè va sortir unes imatges per satèl·lit d'uns guardacostes turcos que estaven retornant, guardacostes grecs, perdoneu, que ja és Unió Europea, perquè estaven dins de la Unió Europea, en territori i aigües europees, per tant era la nostra responsabilitat processar la demanda d'asil d'aquestes persones, els estaven tornant cap a Turquia en calent. Estava arrossegant un vaixell de Frontex, estava arrossegant aquest vaixell directament a Turquia, totalment en calent, tot i estar en aigües gregues. Per tant, se sap què passa, hi ha proves, algunes, i tot el que no sabem què passa, que serà moltíssim, perquè hi ha molt de descontrol, i més quan parlem d'operacions marítimes, en aeroports, etc. Potser podria haver una mena més de control, hi ha més trànsit de gent, però en el mar és molt difícil tenir un control del que està passant. Per tant, qui vigila el vigilant, que diem? Qui vigila el vigilant? El vigilant es pot vigilar a si mateix? Doncs és complicat. I per acabar, us podria explicar molt més de Frontex perquè té tela, aquesta agència, jo ja me l'estimo i tot el que l'ha investigat, ja m'enteneu, amb un sentit acadèmic. I per acabar, perquè també parlàvem de racisme dins del càrtel, per què parlem també de racisme i per què hem de parlar de racisme? Perquè la Unió Europea, quan vol acollir, ho fa i ho fa molt bé, perquè tenim l'exemple d'Ucrània. Quan va passar la invasió del territori d'Ucrània per part de Rússia, el 2022, no van tardar ni 3 mesos en aprovar una directiva que estava congelada a la Unió Europea, que es deia Directiva de Protecció Temporal. I amb aquesta directiva, tots els estats membres aprovaven immediatament un repartiment just de les persones ucranianes que demanessin asil, i Frontex ho va fer bé, perquè ho podem fer quan volem bé, es va apostar als punts d'entrada d'aquestes persones refugiades
per anar processant les seves peticions d'asil i va fer aquest suport. Però també tenia les institucions donant-li aquestes funcions. Aquestes persones es van acollir, de fet ja hem vist que ha tingut bons resultats l'acollida de persones ucranianes al nostre voltant i a més també es va activar una plataforma de solidaritat en la que es van implicar agències humanitàries, institucions europees per poder fer una ràpida resposta a aquesta crisi humanitària en tan sols uns mesos. En el cas de Síria va passar això, no es va activar res d'això, res. La resposta davant de Síria, que va començar a col·lapsar el 2011, una de les grans raons per les que van tenir el que anomenen crisi migratòria el 2015 va ser per totes les persones que fugien de la guerra síria i de l'ISIS i de tot el col·lapse que hi havia en aquella regió. I la resposta va ser més murs, ara no tinc aquí les dades, però es van construir més murs a partir d'aquest any, més reforç de fronteres i precisament més funcions a Frontex, perquè el 2016 es va aprovar un nou reglament per donar-li més funcions i donar-li més capacitats. No va haver cap tipus de directiva, d'acollida per fer que aquestes persones ens agafen més lluny, sí, ens agafen més lluny, però en aquell moment eren els que es necessitaven i tenien molta part de responsabilitat en segons quins desplaçaments forçats de població, no? Per tant, és important fer aquesta reflexió, no? I per últim, i així ja sí que dono pas, que no sé si m'estic guiant massa, sobretot hem de tenir en compte que la majoria de les persones desplaçades per la força, més d'un terç de les persones desplaçades per la força a tot el món, ho estan dins del seu país, no estan fora. Més d'un terç estan dins del seu país. I dels que queden, gairebé la meitat estan a prop dels països que els envolten. O sigui que no ens arriba res del drama real que hi ha a fora. Res del drama real. El veritable drama el tenen països com el Líban, que està acollint a molta població palestina, que està acollint a molta població de Síria, ara població de Síria, que amb el que està passant amb Israel està tornant a Síria, que també continua encara, ens venen que estabilitzat, però tampoc és cert del tot. Bueno, imagineu-vos lo difícil que ha de ser, no? Per tant, el drama que ens arriba a nosaltres és molt petit i Ucrània ens ha demostrat que tenim la capacitat i que tenim les eines i que ho podem fer. Per tant, és una qüestió de racisme institucional, completament. I ja deixo passar. Sí, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per tot el que ens has compartit. Crec que hem crescut una mica més, saps? A coneixements, això és créixer. Bueno, jo soc Betty, vinc per l'associació de veïns i soc una voluntària, com podríeu ser qualsevol de vosaltres. Voluntària, he estat a l'ONG d'Open Arts, no els represento aquí ni res, vinc de manera voluntària a expressar més la meva experiència i el que jo puc expressar-vos de la meva vivència, del que jo he rescatat, diguéssim, de tot el que... He estat escrivint al mòbil, no estava whatsappiant quan ella estava parlant, sinó que ho faig servir de notes, ho dic perquè queda així com lleig, ara està amb el mòbil, però en realitat és per prendre notes. I res, doncs, els orígens d'Open Arts, no sé si la coneixeu, l'organització, m'imagino que sí, que igual que coneixeu la flotilla, no? Pues Open Arts, però Lesbos 2015, just aquest moment que estava comentant la companya, és quan ells, en realitat una empresa privada que es dedica al rescat al Mediterrani, no? Aquí a la costa del Maresme, pues diu, escolta, hi ha una necessitat, estic veient que hi ha gent que s'està morint, hi ha hagut una oleada de gent que tal, anem cap a Grècia, sí, anem company, anem allà, i allà es presenten i comencen a veure que allò és una locura, criden als amics, i així d'aquesta manera tan solidària i tan humana es crea una ONG que ha tingut bastants anys de suport, ha tingut moltes pujades i baixades a nivells de suport, molts problemes amb Salvini i amb aquest problema que ja ens ha estat fent ella tot una radiografia molt clara que ha passat. I ells es dediquen principalment, no són acollida, ells són rescat al mar, això està clar, ells rescaten gent al mar, a la zona, que és una zona internacional a la que hi ha aquest buit de no estar dintre de la zona de cap país i per tant hi ha gent que va a la deriva sense més.
i al veure aquesta necessitat ells es posen a la feina. Bueno, una vegada explicat això, no sé, últimament, no sé si heu vist les xarxes, però Richard Gere, com una persona així més polèmica o més coneguda, ha estat donant suport ara i això està molt bé, que la gent que té visibilitat, no, faci suports a aquest tipus d'entitats. No? Però nosaltres, persones del carrer, normals i corrents, podem també fer. Això és una crida al voluntariat de qualsevol tipus, de tot, des d'estar a l'associació de veïns fins a això, apuntar-te a alguna ONG, col·laborar amb ella o buscar-la a LinkedIn, i ja l'he buscat i m'he posat a bretxa i he dit, oye, sí, seguir, a veure què diuen i què fan. Això és donar suport, sense moure's de casa si no cal, però si no, si esteu avorrits, ja sabeu, sempre es pot anar on sigui. Un passaport ens determina, no? Ens determina la nostra mobilitat, la nostra vida, moure'ns, viure, menjar, sostre, tot. No és just. Jo ho tinc ja. No sé vosaltres si tindreu tan clar o no, però que un passaport et determini, depèn d'on neixes, quines possibilitats tens a la vida i cap a on pots viure i cap a on pots anar. Jo mateixa vaig néixer a Xile, en realitat. Els meus pares són de Xile i estic aquí des que tinc 4 anys. Jo soc catalana, em sento catalana, però els meus pares venen d'una altra banda, no? Van migrar aquí, van tenir la sort l'any 78 de poder ser aquí i van ser acollits i nosaltres ens vam integrar i vam... Bueno, però tothom és de tot arreu, no hi ha races pures, aquí estem tots més que barrejats, som de tot arreu, o sigui que, no sé, hem de fer molt treball pedagògic també, per les criatures, l'educació, els nens, els joves, bueno, etcètera. Després hi ha els d'acollida, hi ha altres organitzacions, m'imagino que sabreu com funciona, no? Que quan Open Arms recolleix algú, tinc una nota de premsa de fa molt poquet, que igual estaria guai que es la llegís, perquè així es veu una miqueta la idea de com funciona. No sé si molt de temps o poc, però crec que val la pena, no? No és molt llarga, no? És una nota de premsa d'ara de fa uns dies, 20 de febrer del 2025. Open Arms rescata a més de 130 personas al Mediterráneo Central. Os lo voy a leer en castellano porque está en castellano la nota de prensa, ¿vale? 20 de febrero de 2025. En los últimos 3 días, la misión 115 a bordo del velero Astral es un vaixell que era un vaixell de recreo, que es va buidar com per dintre, no? Per fer-lo que vigués més gent, però en realitat no té cabuda perquè la gent hi sigui i s'esperi allà, sinó anda, els rescaten, els posen en una, com et diré, em surten, és com un flotador gegant, saps? Una barca gegant de plàstic, on els rescata, els col·loca aquí, perquè les seves barques en general estan a punt de, o van a la deriva o estan a punt de trencar-se, els posen aquí, criden algú altre i venen altres vaixells que sí que tenen espai i els recolleixen per portar-los a port segur, ¿vale? Llavors, aquest diu que están en este velero, en el Astral, ha llevado a cabo diversas operaciones de rescate en el Mediterráneo Central, en las que se ha rescatado y prestado asistencia a 134 personas en situación de peligro en el mar. El martes 18 de febrero por la mañana, el velero Astral acudió a un rescate de 17 personas, 4 mujeres, 11 hombres y 2 niños de 10 y 11 años, nuestros nietos, nuestros hijos. Tras proporcionar chalecos salvavidas de asistencia inicial, Astral permaneció en la zona en espera de intervención de las autoridades, porque ellos avisan, vemos este barco, podemos cogerlos. Bueno, dado el carácter de urgente de la situación y la presencia de menores a bordo, durante las 14 horas siguientes, 14, Open Arms realizó múltiples llamadas a las autoridades maltesas e italianas hasta que finalmente la Guardia Costera italiana intervino a las 11 de la noche y se hizo cargo de las personas rescatadas. En la madrugada del 19 de febrero, Astral realizó una nueva intervención, auxiliando a 52 personas que se encontraban en una embarcación sobrecargada a la deriva que llevaba 3 días en el mar. 3 días, a la deriva. O sea, esta gente, es que al cuarto al quinto se muere. Es que no. El equipo de rescate brindó asistencia a las personas a bordo, entre ellas, una de ellas embarazada de 8 meses, proporcionándoles salvavidas y primeros auxilios. Horas más tarde, la Guardia de Finanza italiana escoltó a los náufragos hasta Puerto Seguro. Por último, la pasada noche, Open Arms recibió una alerta de alarma phone,
Luego, si quieres, explicamos un poco qué es, ¿no? Sobre una embarcación a la deriva. Horas después, Astral llegó a la zona y rescató a 64 personas a bordo de una balsa en pésimas condiciones, muy desinflada y sobrerecargada. Entre los rescatados había un niño de 3 años que viajaba con su padre, así con 2 mujeres con problemas de movilidad. El bote había partido de Zawara, Libia, y llevaba 2 días en el mar. La tripulación de Open Arms distribuyó chalecos salvavidas, agua y alimentos y trasladó al menor al velero Astral para que fuera examinado por los médicos a bordo. A la 1 de la madrugada, la Guardia Costera se hizo cargo de los 64 náufragos que se suman a los 70 rescatados por Open Arms en las 48 horas anteriores. Las difíciles condiciones meteorológicas del Mediterráneo, mes de febrero, imaginaos el frío central, ha obligado a Open Arms a pausar temporalmente la misión a la espera de continuar su labor de monitoreo i assistència en el mar en cuanto sea possible. Això ens arriba a nosaltres, als voluntariats, a nivells de WhatsApp o quan participes, hi ha voluntariats de tot tipus, no? Hi ha voluntariat de mar, hi ha gent que va a les missions, gent normalment que són mariners, o podria ser un infermer, un metge, gent molt concreta, fins i tot podria ser algun cuiner, també, per cuinar per la tripulació, no per cuinar per la gent que arriba, perquè a ells no els hi pots donar qualsevol tipus de menjar tampoc. És algo molt concret, saps? Perquè venen o deshidratats o en unes condicions molt específiques. Però també hi ha els voluntariats de terra, no? En el meu cas, soc de terra, que és, Open Arms necessita que estiguem en un estand, que venem merchandising, que fem una xerrada, anem a Santa Coloma, a un espai infantil i parlem, no? Hi ha llibres que s'han fet, llibres infantils també que s'han il·lustrat, explicant, els expliquem. Anem a l'Hospital Sant Joan de Déu i també els expliquem als nanos que estan amb càncer que hi ha altres situacions a la vida també, que són difícils, no? Per donar-los ànims, per acompanyar, o per que sigui, encara que expliquis una altra desgràcia, no? Però és que el món és així, no? No podem tampoc enganyar, no? I aquest rescat que us he explicat és només perquè veieu una miqueta com és el dia a dia, no? Perquè és una que normalment les notes de premsa això no t'arriben, no? Això arriba a un diari, t'expliquen una realitat, o et quedes només amb un titular, no? Doncs això és una realitat. Per què se'n van, no? Per què? Perquè és que no tenen vida allà tampoc, perquè o són perseguits o no tenen res a perdre, o sigui, la vida. La perden allà o mira, prova a veure què. Venen un somni que tampoc és real, una vegada aquí, rebuig, racisme, Frontex, no? Rebuig. Bueno, és complicat, però penso que està bé les xerrades per consciència, per traslladar el que es veu aquí, el que s'escolta i traslladar-ho a la família, a l'entorn, als amics, a qui sigui, no? Una mica. I no sé si teniu preguntes, quasi és millor seguir amb alguna així, o per ella o per mi, però i ja està. No sé si teniu alguna més clara. Vulgueu? Bueno, has parlat de l'Open Arms. Jo vaig ser de les primeres a estar-hi apuntada durant molts anys, contribuint, quan encara pensava que les coses podien anar una mica millor i que la humanitat seria humana. I han passat anys, m'he fet gran, i ara en aquests moments jo estic molt desanimada amb el que veig a Europa i arreu del món. I que per molt que es parli i s'entengui, si no fem les coses de manera diferent, res canvia. I això vol dir, d'alguna manera, ocupar-nos de que no ens deshumanitzem tant com a societat. Que tothom va com... tothom exagero, ja ho sé, però que hi ha molta gent a la meva... com jo veig que van com bales mirant el telèfon i ja no mirem éssers humans. Ja no mirem el cel, no mirem la vida. I això també ens deshumanitza. Llavors, a mi em sap molt greu això de Frontex, em sap molt greu que estigui passant el que passa, però si no mirem de canviar-nos individualment per tenir més sensibilitat humana, no només els que estem aquí, sinó més enllà, com que jo em sento almenys tan incapaç d'ajudar ara mateix, de què serveix? No?
no hi ha res a fer. Si veus que venen... A veure, ahir vaig anar a veure per casualitat una pel·lícula que es diu al cinema La història de Suleiman, que és d'un home que ve de Guinea Conakry, se'n va a París i veus durant una hora i mitja que dura la pel·lícula com aquest home intenta sobreviure terriblement al París d'ara i les dificultats que tenen de totes maneres perquè puguin ser ajudats una mica. El tema de la immigració de tot arreu podria ser bona, però és difícil perquè, a veure, venen gent de països que s'ho han passat molt malament també perquè els hem colonitzat nosaltres i els hem portat d'Àfrica a tot arreu per explotar-los. A veure, vam començar ja molt aviat a fer les coses malament, els éssers humans. I jo ara mateix m'agradaria trobar més esperança i més pensar que les coses poden canviar, però si no canviem tots una miqueta amb la nostra humanitat i ens dediquem d'alguna manera a mirar cap endins i a veure l'altre com a germans una mica, com a éssers humans. És que això s'ha perdut, aquesta humanitat, des de la meva perspectiva. Jo treballo com a psicoterapeuta des de fa 30 anys i ha canviat molt tot. Ara mateix m'agradaria tenir esperança, però no en tinc. O anem canviant tots una miqueta i en sèrio, o el Netanyahu seguirà matant a tants nens. A mi m'indigna això, moltíssim, el que està fent el Netanyahu, i sembla que a moltíssimes persones no l'importi. El que està fent el Putin amb Ucraïna i amb els seus d'allà també, però tothom. El que està fent el Trump als Estats Units. I què? Aquí, què fem? I ja està, no només va acabar. Per gent que ha vingut, ara sembla que no solament hi ha murs a Europa, sinó a Mauritània també, oi? Hi ha gent de Frontex, guàrdies civils, policia, inclús a Senegal. I no sé als altres països si també. O sigui que donen diners per fer de dic, de contenció. Podries que expliquis una mica això, que no solament és Europa. Sí, jo tenia una pregunta també, que és la criminalització dels voluntaris. Que sembla que en el cas de Calais, quan van desmantellar campaments, també eren perseguits els voluntaris que els ajudaven. I voldria que ens expliquéssiu una miqueta què en sabeu d'això, si depèn de països o hi ha alguna directriu europea. I després la Roser ha parlat també, però ella també està amb Papeles para Todos i Jo sí Sanitat Universal i, bueno, des de terra hi ha moltes coses que es poden fer. Igual ella us ho vol explicar després, el que fan, perquè és molt interessant també. Sí, per el que ha explicat ella abans també, quina situació, per exemple, perquè les notícies que arriben és que estan pràcticament destrossant ACNUR, per exemple, no? O sigui, l'Agència de Nacions Unides que s'hauria de cuidar dels refugiats... La UNRWA, la que és específica de Palestina. No, i l'ACNUR en general, perquè l'estan descapitalitzant, o sigui, és una política deliberada de fins i tot... O sigui, això és molt delicat, perquè seria un Frontex extrapolat mundialment, no? I després incidir també en la denúncia del doble discurs, o sigui, el doble discurs d'Ucraïna va ser molt clar, però, o sigui, el de Síria i de més va venir després de les famoses primaveres àrabs, no? O sigui, les primaveres àrabs va ser un moment esplendorós i d'anar a cercar els germans que s'anaven de democratitzar, etc. I els obríem els braços, i de cop i volta allò s'esguerra i acaben satanitzats, no? I està clar també perquè eren d'un altre color de pell, està claríssim, o sigui, l'Ucraïna va ser escandalós, en el sentit de com es va crear un... O sigui, s'ha insistit molt també en el del racisme, s'ha insistit moltíssim perquè també funciona
en totes les fronteres aquestes així està passant als Estats Units, o sigui, amb el seu sud els hi passa perquè el que no volen són pobres, en el fons. Les fronteres són per fer una criba que no entrin pobres. I no passarà res, fins i tot deuen tenir russos que estan visquent a Miami fantàsticament i no tindran problema. Però jo crec que s'hauria d'insistir també en la qüestió d'ACNUR perquè és una organització, l'organització mundial, internacional, que ens hem dotat com a països i l'estan descapitalitzant. El cas de Gaza ja és dramàtic, però és que l'estan descapitalitzant perquè la majoria de conflictes que hi ha per arreu del món s'estan trobant que ja estan posant molts crits d'alerta. Bueno, comencem per la desesperança, que jo l'entenc i crec que s'ha de descansar quan hi ha molta desesperança i és inevitable sentir-la, però tampoc diria que tothom passa de tot. Crec que hi ha coses que passen que són tan dures que la gent no és capaç de mirar-lo, perquè és molt dur, la veritat és que és molt dur. I en aquest sentit no em passa. He anat a Palestina, he vist coses molt dures que m'han afectat, però a mi m'hi activa a pensar que hem més raó per actuar, no? Però hi ha que no pot ni posar la mirada allà perquè no ho sap gestionar. Però bueno, també és veritat que hi ha que passar de tot, no? Es parla molt de que estem en una era de puro narcisismo. Tots els sociòlegs coincideixen que estem en un moment en què el narcisisme és el que ens està aïllant, ens està atomitzant com a societat. Bueno, jo crec que com a activistes hem de descansar quan ens toca, hem de ser conscients de que sempre ha funcionat així, que sempre hi ha gent que ha passat de tot. I sobretot hi ha una frase que has dit que jo li donaré una mica la volta, que és més aviat que si no fem res tot seria encara pitjor. Crec que has dado com tot el que fem no serveix per res. O alguna cosa semblant. Només dic això, no és que se m'hagi marxat l'esperança. Jo encara estic aquí i a més hi ha una part meva que si pot fer alguna cosa farà. Però que ja, de quan tenia 40 anys ara que en tinc 70, ha canviat molt. Llavors, ara mateix, voldria que les persones es moguessin realment. Ens moguessin tots, o bastants, o uns quants. I em sembla, i no ho veig, senzillament això, No he perdut l'esperança, però ho veig d'una altra manera, els anys compten. Sí, normal. Jo sóc del parer que s'ha de fer activisme. Fer activisme i des de molts llocs. Es pot fer en un voluntariat, però es pot fer a la política també. I al final la llei ens determina. I aquí votem ens determina. Tots els països, tots. O sigui que encara que hi hagi descrèdit a la política, encara que hi hagi desesperança, hem de seguir anant a votar i saber a qui votem per aconseguir allò que volem. O sigui, tenir clar quins són els nostres valors i cap a on anem, no? Ja només per estar aquí ja hi ha una sensibilitat per part vostra per aquest tema, no? Doncs analitzem, 2027 hi ha eleccions municipals a Catalunya, doncs anem i mirem a qui hem de votar i per què. Perquè no volem el racisme, perquè no volem un món sense feminisme, perquè hi ha coses... Jo ho sé, que ara estem en un moment en què no tot ho veia en un vídeo fa res, això de les xarxes, no? Que abans era més fàcil, deia el vídeo, ser d'esquerres o ser de dretes, no? O demòcrata cristiano o no sé què, i ara és més complicat, perquè ara dintre de l'esquerra potser hi ha algú que li obliguen a dir és que has de ser feminista, no? O potser has de ser jo què sé, antiracista i també has de ser, diria tot el que engloba, no? Bueno, no perdem el nord, mirem realment què és democràcia i què és el que voldries per els altres sense l'egoisme, amb empatia, amb generositat, amb tot. No sé si m'explico bé, L'empatia vol dir acompanyar l'altre amb allò que sent. I per això s'han de tenir emocions naturals i preservar-les. I això s'està perdent. Amb els homes s'ha perdut molt, amb les dones menys.
I, per exemple, el Trump ja el veieu. Qui ens ho anava a dir? El anaven a votar. Jo estava horroritzada. He anat moltíssimes vegades als Estats Units per temes de treball i per viatge. I el que està passant amb aquest boig que mana als Estats Units no m'ho he cregut mai. De totes maneres, si aquí sumem, si tu penses, si jo penso així, anem sumant. Sí. Pues no perdem l'esperança, perquè si hi ha gent que pensa així, hi haurà més, i més de la que nosaltres No perderé mai l'esperança. El que passa és que sóc molt més realista ara que fa 30 anys. Només dic això. A veure, el que és cert, i això és cert, és que estem perdent, hi ha moments a la història de la humanitat que dominen uns valors per sobre dels altres. Curiosament, en un moment en què el feminisme ha agafat una empenta i és l'esperança, per mi, per lluitar contra la crisi climàtica, per lluitar contra les desigualtats, la pèrdua de molts valors, de la cura i de pensar en l'altre, precisament hi ha una resistència bestial, perquè ja tenim a Elon Musk dient que és empàtic, que és ser dèbil. I quan el feminisme el que vol és reivindicar la política de la compassió, recuperar la compassió per l'altre, que sembla que ser compassiu és ser dèbil. I encara, en aquest sentit, és veritat que tenim una lluita de valors que ens està costant sostenir, però l'hem de mantenir pols i agafar el feminisme fort. És el que em dona esperança el feminisme, la veritat. Altres coses que han anat sortint, el tema de l'externalització, em costa en castellà i no t'ho dic en català, és un tema que estem estudiant però que cada cop està més amagat. I és difícil de trobar-lo perquè com alguns acords per externalitzar fronteres són acords de cooperació bilaterals entre estats, hauries d'anar a veure tots els acords bilaterals de tots els estats membres a altres països i a més aquests acords no són específics de fronteres. I això és encara més pervers, perquè què passa? Que fan un acord de cooperació al desenvolupament, que jo els he vist, de control fronterer. I llavors has de fer, te posem un CIE, per dir-ho d'alguna forma, t'ajudem a que puguis tenir un centre per recollir a totes les persones que t'arriben refugiades, però és que tu també has de blindar la teva frontera, has de fer un control fronterer més fort, t'enviem cossos de seguretat de Frontex perquè aprenguis a gestionar la teva frontera. I què passa? Que això fins i tot se carrega l'economia d'alguns països d'Àfrica, perquè molts països d'Àfrica no tenen tants problemes en la migració. Líbia tenia una política fronterera molt oberta perquè necessitava molts treballadors temporals i anaven i entraven i sortien. En el moment que Líbia ha col·lapsat, però si no hi ha un responsable, que és un responsable directe, és l'OTAN, que va ser el que ho va col·lapsar, tots aquests treballadors que anaven allà s'han quedat una mica despenjats, intentant arribar a la Unió Europea, tot això està passant. Llavors això és difícil de trobar. Alguns acords sí que els hem trobat. Sabem que les moltes persones de Senegal que arriben a l'estat espanyol desesperades buscant feina ens diuen, i ho sabem perquè tenen una cooperativa que us recomaneu que aneu si no heu anat, que es diu Top Manta, que és molt coneguda, que fan ells allà la feina i està molt bé. Ells són senegalesos i t'expliquen. Jo és que vaig marxar del meu país, ens hem dedicat a la pesca tota la vida, fins que els vaixells i la Unió Europea ha aprovat un acord amb el nostre govern per poder venir a pescar aquí, perquè us heu carregat el vostre fons marí. Perquè veiem també com el món és tan complex que es lliga destrossar els nostres recursos, consumir més del que tenim, anar després a esquilmar els altres, amb els processos migratoris i totes les conseqüències que hi ha. Per això a mi quan em diuen, però què vols que fàcim? Que acollim aquí a tota aquesta gent? I jo, doncs mira, saps què passa? Que potser, i sembla una tonteria, has de menjar menys peix i has de demanar-li al teu govern que no vagi a pescar a altres països, perquè estàs deixant sense feina les persones que estan allà. I penses que venen aquí a treure una altra feina, és que no, això no té cap tipus de sentit. Llavors sabem que hi ha aquests acords segur amb Senegal, sabem que hi ha Líbia, sabem que hi ha el Marroc, sabem que hi ha Turquia, sabem que hi ha a Egipte, no ho tenim tan clar, però sospitem que també hi ha. És difícil trobar aquests acords. I molts, a vegades són acords molt amples que entren en moltes coses i fins i tot a vegades tenen fins i tot la trampa de has de controlar les teves fronteres, te dono tants diners per ajuda perquè controles la teva frontera i per altres coses també que tenen a veure amb seguretat alimentària, en institucions fortes, tal i qual, i a més, per controlar les teves fronteres m'hi has de comprar armament a mi, amb aquests diners que jo et dono. Això van trobar un acord entre Itàlia i Líbia,
de fa molts anys, que eren molts milions, que precisament tenia una clàusula d'aquestes, de has de controlar la teva frontera i a més les armes per controlar les teves fronteres me les has de comprar a mi, a la meva empresa. Clar, qui produeix les armes al món? Doncs el nord global, principalment el nord global, els països occidentals. Hi ha comptades excepcions, com són la Xina, Brasil i alguna cosa així. I Brasil sobretot fa armes d'antidisturbios, d'alguna manera. O sigui que clar, sempre que a algú li dius que ha de reforçar o que s'ha de militaritzar o que ha de tenir més seguretat, on te compraran armes? A tu. Les empreses de la indústria d'armes està així, aplaudint, que és una de les responsables de que tinguem aquestes polítiques migratòries també. No sé si t'he respost molt, però és que hi ha molta... És un temazo molt complicat, de l'externalització. Després hem parlat també... Vols dir alguna cosa d'això? I així ja vaig per feina. La criminalització de la solidaritat que ha sortit per aquí. Ja hem intentat escriure una mica. Hi ha un cas molt concret a l'estat espanyol que és l'Elena Maleno, que l'han pogut seguir per xarxes. Ella té una organització que es diu Caminando Fronteres i està al Marroc vigilant, com és de l'Arfon, que ha dit ella a la companya abans, que són uns voluntaris que estan tota l'estona advertint ei, tenim aquí un vaixell que està perdut, que sembla que van a la deriva, no? I truques a Salvament Marítim o a que sigui, o a guardacostes perquè els vagin a rescatar. Doncs això feia l'Elena Maleno. Ha sigut perseguida a nivell judicial tant a l'estat espanyol com al Marroc. I com se sosté això? Bueno, doncs la típica excusa de tràfic de persones. I amb això ja tot és fet. I d'això jo estic segura que acabarem passant al terrorisme, a incentivar el terrorisme. Encara no m'ha arribat ahir, però estic segura que en algun moment la gent que ajuda a persones a creuar com passa al País Basc, que jo soc d'allà, el Vidasoa, hi ha 6 companys que estan en judici per haver ajudat en una cursa a uns migrants amagats en la cursa a creuar el Vidasoa i els porten a judici, però tothom s'ha culpat a si mateix i recuperen l'esperança, tothom s'ha dit que és culpa meva, jo vaig ser, i hi ha com 100 persones que van dir que van ser elles les que ens van fer creuar, estan perseguits per haver-les ajudat a creuar. D'ahir jo estic segura, per això és ja un pensament meu, que arribaran a començar a tatxar la gent que ajuda d'ajuda al terrorisme. Perquè ara ja se vincula en que ajudes a les màfies. De aquí a res, com la migració cada cop s'està intentant lligar més a que són terroristes tots els que venen acá, que si miren els percentatges d'una cosa i altra dius res a veure, doncs d'aquí a poc serà que tu has ajudat a fer entrar terroristes aquí i veurem la que ens espera. I en aquest sentit és terrible. Algú ha esmentat lo de França, a Calais, l'alcalde de Calais prohibia donar de menjar a les persones migrades sota pena de multa. A Hongria hi ha penes de presó, a Hongria governa Orbán, que va ser un dels que més va començar amb la punitivitat contra l'humanitarisme. Això també contribueix a liquidar aquesta política de la compassió i aquesta actuació per la compassió, perquè si comences a visualitzar que el que estàs fent és un crim, la gent ja no pensa que ser solidari és bo. Això es va implementant a la societat, si no tenim un pensament crític. Doncs a Hongria 3 anys de presó si aculls algú migrant irregular a casa teva, per dir coses, i hi ha així de lleis d'aquest tipus a la Unió Europea. I ja veurem Itàlia amb Meloni, que cada cop està provant més barbaritats, com això de fer un centre a Albània, per mandar enviar ja la gent, el que volen és treure-se-la de sobre, perquè ni la veiem. No volem ni que la tinguem a prop. Llavors, quan més lluny millor, perquè així els pocs que ens queixem ja ni ens podrem queixar, perquè ja ni és que ens toca molt lluny. Per tant, si hi ha una criminalització, això també ho estem estudiant cada cop més, també està el cas de la Carola Roquet, que potser us sona, també tenia un vaixell tipus Open Arms, i va intentar atracar a Itàlia, quan estava Salvini, i la van detenir, crec que va estar 2 o 3 dies a presó, al final no sé què va passar amb els càrrecs, que crec que la van deixar lliure i es va quedar sense càrrecs, però la culpaven també de tràfic de persones. O sigui que, en fi, el panorama és complicat. I per últim, el tema d'ACNUR, i després et dono la paraula, parla de si vols dir alguna cosa, ni que sigui per ser un comentari. El tema d'ACNUR, clar, ACNUR és una agència de les Nacions Unides. Llavors, en el moment en què tenim tants governs ultraneoliberals que no creuen en aquest multilateralisme com el de les Nacions Unides, que pensen que això no serveix per res, en el moment que aquests cada cop governen més en més llocs, els diners que van a les Nacions Unides es van reduint els diners. Al igual que estan marxant
del Tribunal Penal Internacional, per exemple, no? Que vol jutjar el Netanyahu. Hi ha països que estan marxant per no haver... De fet, Hongria acaba de signar que marxa d'aquest tractat, o almenys sembla que estàs obligat, si vols estar a la Unió Europea, a signar els estatuts de Roma, que es diu, per estar al Tribunal Penal Internacional, i perquè Netanyahu pogués anar a Hongria, es va treure perquè una cosa així. O sigui que tot aquest multilateralisme que s'ha construït després de la Segona Guerra Mundial, com dient, hem fet les majors barbaritats de les que som capaços, us hem de posar fre, hem construït coses molt defectuoses, però que per alguna cosa serveixen, petites com ACNUR, que al final és una agència que és totalment acrítica, això també s'ha de dir, perquè és de les Nacions Unides, vaig a posar el parche. Hi ha gent que ho critica perquè vaig a posar el parche, però és que sense parche hi ha molta gent també que moriria, també ho hem de pensar, també és necessari. Llavors, si tenim a Meloni, si tenim a Orbán, si tenim a Trump, si tenim a Le Pen, que per sort no ha entrat, però està ja soplando a l'esquerra darrere l'orella, si tenim a Àustria, Alemanya, extrema dreta, segona força, que van guanyant pes, tots aquests governs treuen diners de les Nacions Unides, marxen de tots aquests acords, desratifiquen protocols contra les armes nuclears, desratifiquen protocols de protecció dels refugiats, es carreguen tot el sistema que ja era molt defectuós, però que algo tenia, que van construir després de la Segona Guerra Mundial per no permetre que algunes coses tornessin a passar. I a més, que si tornaven a passar, algú acabés en un judici, encara que fos tard, que ja és trist, però bueno. I s'ho estan carregant, aquest sistema. I el que vindrà després és... Llavors sí, és greu. I ja a la UNRWA, que era el que deia jo de Palestina, està directament, segur que us sona, que és l'específica de refugiats palestins, que només està per tractar a tots els desplaçats palestins. I directament Israel les va acusar, jo ja no me'n recordo ni de què, les va acusar de col·laboracionisme amb el terrorisme, de ser de Hamas, una bogeria total. Acusar directament d'haver participat voluntaris de l'UNRWA en els atemptats del 7 d'octubre. Directament. Sí, parla. I se l'han carregat, bueno, l'han desplaçat. No, perquè és que, de veritat, a mi em sembla que el tema que ha sortit aquí, el tema de l'esperança, crec que hem de parlar de l'esperança, perquè, com tu has dit ara fa poc, hi ha molts motius per estar desesperat. Molts. Avui he rebut una nota, un article, en el que la relatora de les Nacions Unides per al cas de Palestina proposa, senzillament, que que la Cort Penal Internacional ha de processar a la Nostra Senyora van der Leyen. Per què? Doncs perquè Europa, el silenci d'Europa respecte al genocidi de Palestina és col·laboració, no és... O sigui, està estipulat en la legislació internacional que el genocidi no solament és perseguible, s'ha de perseguir, sinó que s'ha de perseguir els que per omissió permeten l'homicidi. Jo crec que això és el que ens porta a la desesperança, aquesta situació, com tu has assenyalat. Se salten a Hongria, el senyor Orbán, però no solament el senyor Orbán, es salta completament tota la sentència de la Cort Penal Internacional sobre Netanyahu sense que ningú aixequi la veu per res. Per tant, la qüestió de l'esperança no crec que es pugui solventar solament amb senyalar. Hem
hem de tenir fe, hem de sortir al carrer, hem de fer activisme, perquè des de fa un munt d'anys molt de l'activisme es demostra inoperant. I aleshores és possible que sigui necessari anar més enllà, pensar en el fons, en els problemes de fons, en els problemes, anar a l'arrel dels problemes per poder trobar esperança, sense anar a buscar l'arrel dels problemes. No em sembla que estiguem massa propensos a tenir esperança. Com a mínim jo estic bastant amb tu. Ara tu acabes de dir anar a l'arrel del que passa. I jo sóc de papers i drets per tothom. Jo que no m'havia posat mai a res. Entro a aquest món i veig una barbaritat. Començant per la llei d'estrangeria, que és totalment horrorosa. I ara, el 14 de maig, entra el nou reglament, que encara és pitjor. Per què? Perquè, clar, si et poses activista, també has d'estudiar. I estem llegint el nou reglament. Ara, una altra cosa que estem fent. Últimament estem enfocats amb el padró. Hi ha el BOE que explica com s'ha de fer el padró. I a dins de les modalitats del padró, que és que tu tens una casa, tens un notari, també llogues, tens el teu contracte de lloguer, i també pot ser el padró sense domicili, que aquí intervenen els serveis socials. I està posat al BOE, i la gent que viu al carrer també. Doncs amb tot això només és Barcelona que empadrona. I ara comença a empadronar Santa Coloma. Aviam, les altres ciutats no empadronen sense domicili fix. Figueres, Cornellà, i hi ha molta gent que viu en habitacions. I llavors estem amb això. Dijous anem a Mataró. A Mataró hi ha es veu tant el nivell que hi ha. No sé si heu anat a Mataró, hi ha uns barris que està ple d'immigrants, però cada dia són més pobres i cada dia els habitatges són més cars. I amb això estem. Vull dir, i ens ho prenem bé. Si s'ha d'anar a Mataró, doncs anem a Mataró. Si s'ha d'anar a Martorell governen junts. Aquests no empadronen, fa molts dies que estem a Martorell i ni ha volgut parlar amb nosaltres. A l'alcalde de Junts. I els socialistes deixa'ls córrer, tampoc. Vull dir que aquí també hi ha molt racisme. Molt, massa. Vull dir, amb això de votar ho hem de saber molt, ho hem de tenir molt clar. Aquí votem, res més, només això. Pot ser una coseta amb aquest últim debat que s'ha estat portant, perquè jo crec que la desesperança no és solament que estigui creixent l'extrema dreta, que està creixent, però ara mateix tant a Canadà com a Austràlia es pensava que sortiria l'extrema dreta i no, vull dir que això també pot ser que haguem arribat amb són onades i que ara estem, sinó el fotut és que aquestes idees també les accepten gent que en teoria és d'esquerres o de centre, que és el que explicava d'Europa, no? Per mi el més fotut no és ja que hi hagi algun país, sinó que els altres no actuen, sinó que es deixen emportar per tot això, per no empadronar, per no sé què. Al final tenen que acabar empadronant, però posen
mils i mils i mils, i després, bueno, la gent pagant amb un altre company perquè li doni domicili a casa seva perquè l'empadronin. O sigui, a veure, que aquí hi ha molta poca humanitat, això és veritat, però no tothom, no tothom. Volia fer una aportació. L'altre dia la Rosó comentava d'una família hindú que han vingut cap aquí com a refugiats climàtics. Allà on vivien estaven a 50 graus. Llavors, a 50 graus no es pot viure. La crisi climàtica farà que en els propers anys vinguin o intentin venir milions de persones cap aquí. Llavors, el problema que ara tenim de que no tenen pesca és que serà un problema que no és que no tinguin pesca, és que estaran en unes condicions que no sobreviuran i per tant hauran de marxar. Aquest és un problema que en el futur serà cada cop més present, no? Potser Andalusia, no? També a Espanya, Sí, a Espanya també. Haurem d'anar cap a Noruega. A Noruega tenim cap a l'Àrtic, no sé on anirem a parar. En fi, no sé si hi ha alguna altra pregunta. Tenies pregunta? No, bueno, és una cosa sobre la desesperança. Quants aquí esperen viure en plenes facultats mentals i físiques d'aquí 30 anys? Alguns sí. Però vull dir que i això ens priva de venir, debatre, discutir, interessar-nos per una cosa. Aleshores, vull dir que la vivència és el dia a dia el que compta per nosaltres. Vull dir, les persones, els humans, vivim el dia a dia. I en el dia a dia hem de trobar les nostres satisfaccions i trobar satisfacció en haver ajudat amb aquest o haver col·laborat amb aquesta campanya o bé tal. L'anàlisi del que passa en el món és important a l'hora de situar-nos, però és important per saber els nostres valors i per confrontar-los amb els nostres valors. No és important per donar-nos ànims, és igual que hi hagi ànims o no hi hagi ànims. És igual que hi hagi esperança de futur o no hi hagi esperança. O és que si ens diuen d'aquí 5 anys hi haurà una tercera guerra mundial. Tots anem cap a casa, pleguem, no anem a la feina, mira, escolta'm, els meus estalvis, jo ja plego d'aquí, la tercera guerra mundial és d'extinció. Reaccionaríem d'aquesta manera? No. Vull dir que jo crec que el dia a dia és el que ens ha de mantenir vius i l'actuació conforme als nostres el garrofer, el que feu vosaltres. Sí. A veure, hi ha hagut vegades que en aquesta xerrada hi ha hagut alguna ocasió en què eren la meitat dels que som ara, o menys. Bueno, hem fet un altre... No vam plegar. Ja portem així des de l'any 11. O sigui, portem així 14 anys i pensem continuar. No, ja no esperança. Leo, hi ha moltes raons per la desesperança. El que passa és que tenim el vici de la resiliència. Estem resistint i resistirem. Exacte. La resistència com a valor. Exacte.